distribució dels Premis de les Olimpiades i de les Proves Cangur de la Universitat de Lleida del 2017-2018. Molt bona tarda. Us explicaré molt breument com anirà l'acte i que tenim tots presents. Aquests premiats, perdó, reben un premi tots el primer i el segon guanyador de cada prova i també el millor classificat a la fase espanyola té matrícula gratuïta a la UB. Avui en dia doncs, tenen una repercussió a nivell mundial molt gran, perquè participen més d'una seixantena de països i vora de 6 milions d'alumnes participen en aquestes proves. Som conscients que l'objectiu d'aquestes Olimpiades, més enllà d'estimular els estudis d'economia i empresa entre els joves, és mantenir vincles amb els professors d'economia i empresa en els ensenyaments de secundària i amb els alumnes que estan interessats en aquesta matèria i que seran futurs estudiants de les nostres facultats. Les Olimpiades Internacionals de Física són unes competicions de caràcter intel·lectual entre alumnes de física i batxillerat. I van estar inspirades, van començar a l'any 1967, inspirades per les Olimpiades de Matemàtiques i impulsades per un professor de Polònia. De fet, les primeres de l'any 67 es van organitzar conjuntament entre Eslovàquia, Hongria i Polònia. El coneixement avui dia de les dinàmiques del planeta Terra, de les ciències de la Terra o de la geologia, és una disciplina que pel seu ple desenvolupament necessita de les ciències bàsiques com són les matemàtiques, la física, la química, la biologia. Però el seu coneixement avui en dia ens ha de permetre comprendre millor els nous reptes que presenta el planeta Terra. I que en aquest any pues, els tres primers classificats d'aquí de Lleida, dins de Catalunya, el primer d'aquí de Lleida va quedar tercer a la de Catalunya, però empatat amb els dos primers, o sigui, una màxima puntuació de 10. I el segon classificat va quedar entre els 21 primers que després van anar a la Nacional. Entorn que és interdisciplinar, internacional, integrador i compromès. I vosaltres heu de tenir competències interpersonals com és el treball en equip, la capacitat de comunicar, la presa de decisions, el multilingüisme i també, per suposat, les habilitats digitals. Els objectius fonamentals de les Olimpiades Acadèmiques i també de les proves Cangur, que estem encantats d'acollir tant de la universitat, igual que les Olimpiades de Matemàtiques, i siguin de l'àmbit que siguin les Olimpiades, és estimular el coneixement,